La programació continuada de Valldoreix porta a l'escenari l'obra Quatre actrius, una adaptació de l'obra ER del dramaturg català Josep Maria Benet i Jornet. Amb els seus decorats i amb unes figuretes que eren els seus personatges. I jugava sense cansar-me. L'obra gira al voltant de les entrevistes que aquesta jove alumna de teatre fa a tres grans actrius i és a través d'aquestes trobades entre les quatre dones com es pot veure els records i la relació d'admiració, enveja i amor que al llarg dels anys han establert entre elles. Però l'actor que faci de Borman ha de donar la talla. I com és habitual en obres de Benet i Jornet, es tracten també assumptes més tabús. Els més evidents, l'homosexualitat i l'incest velat. De fons estan també l'adulteri, la mort i la soledat. No hi ha d'haver cap mestre que m'ensenya res. I jo dic, menteixo. N'hi va haver un. N'hi va haver una. El grup de teatre valldoreixenc, el grup de teatre Espiral, ha estat l'encarregat de dur aquest muntatge sobre l'escenari. Trini Escriuela ha dirigit l'obra i ha estat també una de les actrius acompanyada per Laia Sardà, Encarna Adelantado i Anna Pou. Un infermer va intentar escandalitzar-se i el Jordi, que no sé com, però li quedava mort, li va preguntar si volia unir-se a la festa.